Entre muntanyes i valls discretes hi ha pobles que passen desapercebuts, però que amaguen molta bellesa. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Després d'una pernocta molt tranquil·la al Mas d'Uquer, enfilem la carretera de nou en direcció nord. Travessem la de Mas pel camí més curt, però també més estret. Bon dia, semitruites! Segon dia de ruta. Estem intentant anar a un poble que ens van recomanar de l'oficina de turisme de Saint-Guillaume-le-Désert, però primer problema, per la carretera que ens indicava el GPS, que de fet té les mides de l'autocaravana, quan hem fet el revolt per accedir, hi havia un lletrero enorme prohibit autocaravanes i caravanes. De fet és que era molt, molt estret. Per tant, hem girat cua i estem intentant anar per un altre lloc, a veure si podem arribar. Si arribem, ja veureu el poble, i si no, doncs anirem a un altre lloc. Donat que la carretera D122 no és apta per autocaravanes, toca tornar enrere i fer la ruta per la carretera D4, la que passa per Saint-Guillaume-le-Désert. Estem a la vall del riu Bueix, ni idea. A veure si aconseguim arribar al poble, que no les tinc totes. La carretera està millor, o sigui que per aquest sentit no hi haurà problema. El problema serà trobar un lloc per aparcar. Hem triomfat com la Coca-Cola. Hem pogut aparcar a la vora de la carretera i ara anem a veure el poble, que deu estar a uns 300 metres aproximadament. I a més, a l'ombra de moment. Just davant hi ha una zona de jocs per nens, molta herba, gespa, una pista de vòlei i platja i allà al fons, que no es veu, una taula de ping-pong. Un cop aparcada l'autocaravana als afores, ens acostem a peu a Saint-Jean-de-Bueix. El poble apareix encaixat al fons de la vall, amb les cases de pedra agrupades al voltant del riu i les restes del castell dominant el conjunt. Al darrere, el roc de Tracastel domina l'horitzó. Entrem al poble sense presses, recorrent la part més antiga. Els carrers són estrets, irregulars, i tot convida a caminar a poc.
Sabeu què? De vegades els pobles més bonics no són els que surten a les xarxes. Aquest és preciosíssim i molt poca gent. També és dia 31 d'agost, però és un diumenge. És molt, molt, molt bonic. A veure si és aquest el camí al castell, que no l'acabem de trobar. Anem per aquí amunt. Busquem l'accés al castell, que no és gaire evident, com passa sovint en pobles que han crescut a l'ombra d'una fortificació. Em sembla que anem bé. Aquí hi ha una torre, una altra. A veure, qui en sabia diu que és cap allà. De moment, la porta està oberta. Crec que només podem accedir aquí a la part de les muralles. Això és una foto de Sant Guillem de Cert, no és d'aquest poble. Amb l'abadia que vam visitar ahir i el poblet. El castell té el seu origen a l'edat mitjana, quan aquest punt controlava un pas estratègic entre valls. Avui només en queden trams de muralla i algunes estructures, i no sembla que es pugui visitar per dins, però passejar pels seus murs permet entendre perfectament la seva funció defensiva. Des d'aquí dalt, les teulades del poble dibuixen un mosaic irregular i al fons s'estén una gran serralada que recorda fins a quin punt aquest territori ha estat sempre marcat per la geografia. Baixem per un altre camí i continuem explorant el poble. Ok, merci. Bonne journée, merci. Anem cap allà o...? Cap allà, no? Ouais, mais plus joli. Pour là. Allà ja Lo fora, mismo. allà, no? Però no anem per aquí, fem la volta per darrere, que vull mirar la carretera. Ok, merci beaucoup. He continuat gravant sense aturar-me'n i com que no es pot gravar i menjar raïm alhora, millor passem ràpid aquest tros.
Arribem al cementiri, un espai tranquil on fem una petita pausa. Aquí també hi ha les làpides a la paret, com ara ja. Si no heu vist el vídeo, ja esteu trigant. Just al costat hi ha l'església de Sant Gent de Boix, d'origen romànic i construïda al segle XII. Tot i que avui la trobem tancada, l'exterior conserva la sobrietat i la senzillesa pròpies de les esglésies rurals de la zona. En aquest riuet està permès banyar-se. De fet, a l'entrada hi havia un cartell que deia que l'aigua era de bona qualitat pel bany. Amb el poble ja descobert, reprenem la ruta cap a Brissac. La carretera és tranquil·la, amb poc trànsit, i ens permet gaudir del paisatge. Aquest és el pàrquing municipal de Brissac. Hem aparcat, hem dinat allà. Ara ens havia col·locarà una miqueta millor l'auto, però veieu que és molt gran i he llegit a part Fortnite que s'hi pot dormir tranquil·lament, tot i que nosaltres, en teoria, no ho farem. Ara anem a veure el poble, a veure si trobem el xató i a dormir a un altre lloc. Això és la teoria, ja ho sabeu. Això és l'Ajuntament de Brissac, amb un plataner enorme, però no tant com el d'ahir, de Saint-Guillem-le-Désert. Després de dinar, sortim a fer un tomb pel poble. Brissac és més obert, més verd i molt vinculat a l'entorn natural que l'envolta. L'església de Brissac també té orígens romànics, tot i que ha patit reformes al llarg dels segles. L'exterior destaca per elements arquitectònics senzills, com l'arc lateral, mentre que l'interior sorprèn per la seva austeritat. A més, aquest cop no hem de pagar per posar llum a la foscor.
Aquí també tenen un castell, però jo crec que està molt amunt i segurament està molt tancat. Està tot tancat, o sigui que... Hi ha llum, hi ha gent, hi ha llum. A prop del poble s'alça el castell de Brissac, construït entre els segles XI i XII. Tot i que no hi arribem, la seva presència recorda la importància històrica d'aquest indret com a punt de control del territori. Al costat de l'església trobem un gran parc, amb zones de pícnic, jocs infantils i el riu, que aquí es converteix en protagonista. Un espai pensat per passar-hi el dia, banyar-se a l'estiu i gaudir de la natura amb calma. Si t'agraden els viatges en autocaravana, els pobles amb encant i les rutes que no sempre surten segons el previst, segueix la sèrie Els camins de l'aigua i acompanya'ns en el següent episodi. En el pròxim capítol arribarem a Sant Martin de Londres, un poble que ens va sorprendre molt positivament, fins que una tempesta empedregada va capgirar completament al final del dia. No ens esperàvem acabar el dia així. Però el poble s'ha quedat, almenys al carrer, s'ha quedat sense llum.